Hola, sóc l'Ali i benvinguts al meu canal. Ara us explicaré la següent fase del meu projecte. Activitat 7. Preparació del pitching individual. Finalment vaig concretar-ho amb el títol encara provisional Urban Dance Academy. També vaig incloure els referents estètics i narratius dels meus dos anteriors projectes, que van ser Dance on the Beat i Footloose. Amb tots els punts de la fitxa tècnica desenvolupats, vaig poder fer una primera creació del meu pitching. Preparar-me per al pitching no va ser només presentar el projecte, sinó va ser conèixer el meu dossier i saber transmetre el meu projecte als meus companys. Ho vaig fer posant èmfasis en el projecte com a marca pròpia amb potencial internacional i amb una estratègia transmèdia amb RTV Play, YouTube i Twitch. Urban Dance Academy és un talent show de dansa per al prime time a TVE. Té un fort component digital amb RTV Play i més plataformes, com Twitch o YouTube. L'objectiu és promoure la dansa a nivell nacional i internacional, com a disciplina professional i cultural. El format consta de 10 episodis, de 90 o 100 minuts de durada per cada episodi. Allà és on 13 joves concursants conviuen, concursen i treballen tots junts en una acadèmia. El projecte es centra sobretot en els valors com l'esforç, l'humilitat i la superació. A mesura que avançava el projecte, algo que he volgut mantenir és això, la posada en escena. La gala es farà a la mateixa acadèmia i el jurat estarà en una sala remota. D'aquesta manera reduïm els costos de producció i assegurem una valoració tècnica de tots els ballarins. El target es dirigeix principalment per a joves entre 16 i 30 anys, interessats en la cultura urbana. Urban Dance Academy té el potencial per esdevenir una marca pròpia exportable i generar ingressos per merchandising i patrocinis. Us he de dir que mentre avançava en el projecte em sortien idees a rebombori. Organitzar-ho tot sol ha sigut una mica caos, una mica bastant. El títol encara és provisional i faré el pitching amb aquest títol provisional. M'han sorgit les idees de canviar el títol un altre cop per Urban Project, encara que Urban Project és una botiga amb sede a Portugal i tenen més de 7 botigues distribuïdes per tot el seu país. Igualment, es podria fer alguna mena de patrocini i col·laboració per poder tirar endavant el projecte. També se m'ha acudit canviar-ho tot, des del títol fins a la narrativa visual i el tema central. Existeix una escola de ball a Los Angeles que és de les més famoses del món. Es diu Millennium Dance Complex. Tenen escoles a Alemanya, a Xina i a gran part dels Estats Units. Seria molt interessant que aquell format d'escola de ball canviï per ser un format de talent show de dansa, ja que de por si Millennium Dance Complex és una marca potencial internacional. El següent vídeo serà sobre el meu pitching de la Urban Dance Academy. Estic llest per al pitching, encara que no sé si em donarà temps per explicar-ho tot, perquè de veritat que m'ha costat un muntó i és un muntó de pàgines i d'informació. Al pròxim vídeo us explicaré com em vaig sentir i quines van ser les meves reflexions interiors. Gràcies per veure'm.